Quan vaig arribar a l'hospital, la practicant em va preguntar si estava casada. Li vaig dir que no, i llavors la infermera em va dir que ja se'm veia la cara, que estava calenta. Vaig començar a cridar. Ningú no em va fer cas. Quan vaig anar de part, va venir la llevadora i es va adonar que la practicant m'havia esquinçat. Li va dir: «Què has fet?» Ella em va preguntar si havia donat a llum. Li vaig dir que sí. Va respondre: «No us adoneu del que feu quan obriu les cames». Quan la infermera em va voler cosir, resultava que no tenien anestèsia. Li vaig preguntar si em faria la sutura sense anestèsia. Em va contestar: «Tu no n'has de fer res». Li vaig respondre: «Sí que n'he de fer, perquè és a mi qui hem de cosir. Soc jo qui sentirà els punts». Ella em va dir: «Si no t'agrada, t'aixeques i deixem estar els punts». I li vaig respondre: «Doncs sí, m'aixeco». La sang anava rajant. Les practicants em van dir que m'havien ajudat, que ja em cosirien, que no els creés problemes. La de la neteja va venir i em va dir que hi havia una dona rica que es podia fer càrrec de la meva criatura, d'educar-la, que me n'anés tranquil·la i fes la meva vida, que aquella dona em donaria diners. Això és el que diuen totes, que els deixis la criatura, que facis la teva vida. Però jo vull fer la meva vida amb la meva criatura. Si no, per què he patit tant? Per què he abandonat la família? Doncs ho he fet per quedar-me-la, no per donar-la a algú altre.